és una versió del Joan Sallent, traducció del Joan Sallent, que fa 10 anys, 10 o 11 anys, l'havia estrenada amb el, dirigida pel Lluís Omar, la mateixa versió. Feia un paper diferent allà, d'aquí, allà feia el paper d'Horaci, i aquí faig el paper de Poloni, faig el paper del fantasma, faig el paper d'un enterra morts, faig el paper d'un dels actors. Aquí tots doblem personatges, a excepció del Hamlet, que el fa el Julio Manrique. Bueno, aquesta versió és una versió, en principi, despullada de més metafísica del conte. El més metafísic que hi ha és el fantasma. A partir d'aquí, penso que la virtut del muntatge i de la direcció de l'Oriol Brogi és explicar la història, bàsicament, la història de venjança que hi ha allà. I la presentació d'un personatge moderníssim, com és el Hamlet. Una persona que en principi li tocaria ser guerrer i príncep, i és un individu que no ha nascut per això. És un individu que té els dubtes d'un home modern, té les contradiccions pròpies d'un personatge contemporani. I això l'Oriol Brogi, penso que en el seu muntatge ho ha explicat molt bé. I llavors és un muntatge d'una posta en escena molt, molt austera, però penso que molt essencial. I el treball dels actors penso que va bastant per aquí. Home, és fantàstic, és sortir de casa i treballar a casa sempre és una meravella, sempre és molt gratificant i a més realment ve molt de gust, ve molt de gust. El Teatre Auditori té problemes acústics, el Teatre Auditori és un lloc que t'obliga, com la Sala Grossa del Teatre Nacional. Jo a la Sala Grossa del Teatre Nacional hi he fet treballs que he disfrutat molt fent-los, passant per sobre els problemes acústics que hi ha, que són un fet. Sant Cugat també segueix tenint aquest problema acústic. Però bueno, és igual. O sigui, jo vaig vindre a fer la plaça del Diamant fa un parell de temporades, una cosa així, i va ser un bolo magnífic i un públic extraordinari. Vull dir que Sant Cugat es respira un rotllo cultural que és collonut. Bàsicament el que els hi puc dir és que s'ho passaran molt bé, disfrutaran molt amb aquest Hamlet. O sigui, no tinc que fer-los massa propaganda perquè ha sigut un èxit, se n'ha parlat molt d'aquest Hamlet i crec que se'n seguirà parlant, però que sisplau que vinguin a veure-ho perquè passaran unes 3 hores fantàstiques.